Bé, aquest nou repte, nou nomenament de director tècnic de la Federació Catalana de Pàdel, per mi, com tu ben dius, és un repte, una motivació personal molt gran. És una feina que engloba dirigir i controlar moltes àrees de la federació, tant dels circuits com les seleccions, com les lligues, com tot el que engloba, la part tècnica i la part esportiva, que bé seria un 80% de la part de la federació. I com et dic, un repte professional molt gran per mi. L'afronto amb moltes ganes, amb molta actitud, amb molta motivació per intentar ajudar el pàdel i a tot el que suposi i a tothom que es brindi, que necessiti aquesta ajuda o opinió. El 2019 tenim novetats, recuperem alguna cosa que havíem deixat de fer, ja veureu que és una petita sorpresa, per dir-ho d'alguna manera. Canviem el nombre de tornejos, augmentem el número de Super Grand Slams, mantenim el número de Grand Slams, reduïm una mica els tornejos or i amb moltes ganes que comenci. Molta feina que té al darrere, de programació, de planificació, de circuits, de calendaris. Però, com bé t'he dit, amb l'ajuda de tot l'equip tècnic que tenim a l'oficina i amb ganes de començar i de donar forma a aquest 2019, que tenim moltes ganes de que comenci. Buscàvem una mica un procés de descentralització. O sigui, els últims anys hem vingut centrant-nos molt en la província de Barcelona. El que intentarem aquest any, com ja hem fet aquest 2018, serà portar alguna prova gran a les comarques de Lleida, de Girona i de Tarragona, més de les que havíem portat. Aquest any hem viatjat a Roses, hem viatjat al Padel Indoor Lleida, a la capital de la província de Lleida, i marxarem també alguna prova més a Tarragona i alguna sorpresa que hi ha per allà preparada.